Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent d'un temps d'un país. Ei, anem fent. Corre lliure pel poble, la fera feroce. Mentre sonen les cançons cada nit. I en cada concert Teresa rep homenatge. I ens fa recuperar l'esperit. Què us passa, valencians? On està la identitat? Creus que jo puc oblidar aquella forma de cantar? Cantaré la nostra història a cau d'orella i somniarem fins demà. Perquè vull... Perquè...